balanç que jo faig d'aquests dos primers anys de mandat és un balanç molt, molt positiu. Nosaltres hem demostrat que som un govern efectiu i sobretot un govern executiu. Nosaltres tenim la capacitat de planificar, de pressupostar i d'executar en un període de temps molt, molt curt, i jo crec que nosaltres hem d'estar a les institucions precisament per això, per posar en el centre els nostres veïns i les nostres veïnes, per millorar els nostres carrers, per millorar les nostres places, en definitiva, per millorar el nostre espai públic. Per tant, la nostra voluntat és seguir endavant, i en aquest estiu i sobretot aquesta tardor començarem a veure les grans obres a la ciutat començades.